Glòria, soldats de l'Albert! Ha arribat l'hora de pelear. Les forces de l'infern, bona guerra segur que hi haurà. Estigueu tots ben alerta per l'home que ens va enganyar i seduir amb el vici i el pecat. Des de mar fins a muntanya, de la Riera fins a Sant Simó, de la sagristia fins a l'alcaldia, no perdeu cap ocasió. Insigne i estendard d'aquest exèrcit infernal. Què vols? Llicència us demano jo per poder anar a batallar, començar la revolució i així jo tots per allà. Com m'agrada el que ara escolto. Llicència que em dones jo per anar a plantar les capes pel carrer de Mataró. Estigueu ben alerta i captiveu a tothom. Que es doni l'arcàngel, que li anirem amb tot el foc. Visca el meu senyor Lucifer! Visca! Bravo, diables infernals! Què vols? Lucifer, som Miquel, t'escoltava atentament. No vull veure per la terra amb tota la teva gent. En nom de Déu et combatré, amb l'ajut del meu darrere, de Santa Juliana i Sant Punyana, obtindré victòria plena. Sempre noten dues traques per fer fugir Ramallera. Menjaré, que ets carallot, que n'has estat cansat. Déu no farà obrar el meu marit ni els seus soldats. Déu és glòria celestial, com també ho és la terra. Ja podeu tocar someter si voleu guanyar la guerra. Maleïm les seves cartes i Anglesa prepara el cultiu. Pingolers, toqueu foc contra l'arcàngel i els seus cadells. Combatrem ferotgement. Volem sang, fetge i budells. Tocarem en tot moment contra Miquel i els seus donzells. Perquè els angelets del cel estan tots cagats de por. En sentir el cor ràpid d'aquest infernal tambor. Sabem moments de valent que només no hi ha per major. Per guiar la camarada a pelejar per Mataró. Cantoneu-me Miquel i arrossegueu-lo fins a mi, que el rebrà el judici amb l'amor com a destí. Hem nascut per la victòria en l'escomesa contra el cel i lluitarem per major glòria contra l'exèrcit de Miquel. No pateixis, Lucifer, que amb la massa esflamejant sempre el vici el pecat a la terra triomfaran. Amb la pólvora i les armes, l'angelet i els seus cadells sentiran la nostra fúria quan fem guerra contra ells. La batalla està guanyada, doncs les forces infernals preparen gran flamarada amb els 100 pecats capitals. Soc un soldat verinós, desitjo el que no és meu perquè soc molt envejós. Bona tarda, Mataró. Ja tornem a ser amb vosaltres. I avui toca saludar el qui és el nou alcalde. Bote! I és que encara estic esperant que em contestis a la carta. Vas dir que em trucaries a primers d'esta setmana. No cal que t'amaguis, tranquil, no tinguis por. Només volia comentar-te 4 coses de Mataró.
part de pagar multes, del semàfor del parc. De qui va ser la idea? D'algun il·luminat? Què cony hi fot aquella càmera, a part de recaptar? Munteu-la a la platja, que alguna teta gravarà. Per ironies de la vida, a la plaça Espanya està instal·lada. Si és que aquest puto país ens roba la descarada. Radars per tot arreu, que ens acribillen a sancions. El de la plaça Granollers, un altre a l'estació, hi ha un cotxe amb càmera fent fotos com un cabró. Vivim amb molta por. La ciutat s'està enfonsant. La casa del carrer Sant Antoni, la porta del Parc Central, el pantalà que hi ha baix al port. I ja veuràs com al final també la plaça Gran. No pot ser tan difícil trobar la cavitat. David, en altres matèries també costa tant trobar el forat. Doncs res, ja em trucaràs. Seguiré esperant la teva reunió. Ja veus que no et vull preguntar per què no som el seguici de Mataró, ni per què no reps els convidats com un bon anfitrió, ni per què un alcalde no està al balcó, ni per què sortim tan poc a la vostra programació, ni per què ens té tant de pressa el nostre regidor. Calla, cantollot! Collons, ja prou, que t'estàs repetint. Ai, perdó. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i seré. No us vindré amb més mandangues, però nosaltres som colla de santes. Ja veieu quin goig que foto. Me falta fins a rebentar. La culpa és de la rionesa. No m'ha tocat el bon menjar. Matagodinos todos. Esta es la segunda lección que os damos de españolización. En los colegios se impartirá una nueva asignatura. Se llama Cómo ser buen facha y la nueva dictadura. Y es que los jueces han decidido que en la escuela de Santana den parte de las clases en lengua castellana. Queridas señorías, se lo digo sin malas intenciones, si España está llena de chorizos y ladrones, ¿por qué vienen a Cataluña a tocarnos los cojones? Además, han aprobado la ley Mordaza, que bajo amenaza de prisión prohíbe burlarse del rey, de los símbolos de la nación. Bueno, de acuerdo, acato la decisión. No me reiré más de la deficiencia de Borbón, ni usaré más la bandera para limpiarme el culo cuando tenga descomposición. Si 300 anys de domini no han pogut eliminar el nostre sentiment ni la nostra identitat, les lleis injustes que ara han aprovat no ens frenaran. En la lluita per la nostra llibertat ja n'hi ha prou de perdre el temps, d'insultar la nostra intel·ligència. El que Catalunya necessita és aconseguir per fi la independència. Diable sóc d'aquest ball, diable sóc i pensaré, i de les lleis injustes sempre replicaré. Capità, sóc la luxúria, porto calent l'entregús. Qui toqui podrà admirar com l'he anat amb un grup. El cadoret santer ha arribat a Mataró.
i ja estan les nenes reduint el pantaló. M'estic posant malalt, se'ls veu tot el poder. El dia menys pensat, els enxufo al meu Carmelo. M'he apuntat a un... Com que estava a dues veles, m'he apuntat a un Sant Miguel i a la primera cita que tinc va i em trobo amb un travelo. Al final ens vam volar a la piscina municipal. D'això fa 2 setmanes i el cul encara em fot mal. No vull recordar-vos d'on ve l'aigua de la ruixada. Encara us menjareu la nostra llaterada. Diable soc d'aquest ball, diable soc i seré, amb tot el que tinc al magatzem, de blanc us vestiré. Com m'agrada aquesta crisi que us està afegint distreta. Jo sempre he estat usurpador i com el món, soc molt de repa. Quim, et pensaves que guanyaries, però al final t'has quedat amb una trista regidoria. No es pot ser tan il·lús. Avui es pensava que guanyaries? Amb un partit que fa pena, de dretes i regionalista, que ara amb el procés va d'indepe i progressista, plegat de corruptes, defraudadors i comissionistes, amb uns socis d'unió que volen divorciar-se per anar d'espanyolistes. Tot i que ben vist, entre en Fernández i en Bote no sé quin és pitjor. Els dos semblen trets d'un càsting de l'horror. De tots els candidats són els més xossos, lents i ensopits, com han de ser alcaldes, uns homes tan avorrits. Ens hem begut l'enteniment? No veieu que el discurs de Santes morirem d'avorriment? Però ells els dona igual, no tenen vergonya. Són líders de 2 partits, enemics de tota la vida, però amb completa traïdoria es posen d'acord en governar i repartir-se l'alcaldia. Qui collons s'ho creu que Convergència sigui independentista? Si regala l'Ajuntament a un partit espanyolista? No volem més excuses. No tot s'hi val per manar. Amb les dietes que cobreu, pagueu-vos un bon sopar, us facin digestió i us aneu tots a cagar. Diable soc d'aquest ball, diable soc i seré. Aquest ajuntament fot pudor de botifler. Jo soc ric i soc gandul. Sempre em toco la fama. Si em piques el cul, me'l rascaré no es troba. Com que jo soc molt gandul, dono pas al Lucifer, que té 4 coses a dir-vos, però no sé si ho fa molt bé. Canto camí, collons de Barçot, i he estat tota la nit perquè acabi un rodolí. Amics, amants, nòvios, amigos con derecho, que m'enteneu. Què collons us passa? Que heu perdut la traça? Pel que m'han dit, hi ha una pel·li que totes les dones han vist. Es veu que el que ja passa no s'ho troben a casa i amb molta expectació volen veure què fa aquell senyor. La boca els hi tremola, el bolet també, el xurri ni te cuento. I és que amb tota la raó se'ls hi posa que n'hi ha el bessós. Nois, la feina s'us ha complicat. Abans aixecant el tirolí i ficant-la ben endins, quedaves com un mascle assenyat.
Ara, per 50 t'has de multiplicar. Que si fred, que si calent, posa't aquí, posa't allà, i tot adobant amb lubricant. Amb tant de renou, al final, quan baixes al cap per fer-li el gran regal, no saps si veus o si menges de l'empastifada que t'has muntat. I calla, que no s'ha acabat. Ara venen les joguines que has comprat. Hòstia, les piles, que me les he oblidat. I no tenim l'assistenta social. I esclar, amb tot això què passa? Que l'eina baixa. Però no patiu, no m'hi poso de valent, que a l'infern tot el que entra surt ben calent. Que vinguin amb mi, que sense pagar entrada les posaré a mi. Contentes i satisfetes, a casa tornaran. I vosaltres, el futbol i la birra, i elles no us molestaran. Però un secret us diré. No em toca a mi com a Lucifer. Agafa-li dolçament la mà. Tot dient-li a cau d'orella que ets la meva maca, la que estimo tant. Si fas això, t'hem fet millor el Lucifer. Amb tot el meu poder tindré res a fer. Lucifer soc d'aquest ball, Lucifer soc i seré. I si no em feu cas, a totes me les tiraré. Vaya trunyo de versot que ens acaba de carregar. Miquel, ara ja t'entenc per què te'l vols carregar. Faria plorar-se així. De seguida jo m'excito i m'encec com un llumí. Prou, diables infernals! Soc Miquel enviat per Déu i ben pres les vostres esquadres davant meu les rendireu, perquè jo soc l'àngel per combatre vostres ofenses. L'espasa que porto jo us farà callar per sempre, alliberant així Mataró. Davant de la presència de l'Infern, de tota la seva diablura i de tu, Lucifer cruel. No t'espantis, Lucifer, jo sempre t'ajudaré. Perquè no hi soc diablesa, coneguda com l'Infern, valenta de la guerra i destructora del cel. Perquè jo soc una supèrbia i del cor de l'Infern per fer tremolar la terra i proclamar papader. Amb tota la sonadesca, ai, que terra perdut, ja m'ha de ben cada porto, aviat ara vençut. Soc molt forta i soc valenta, i al costat del meu marit, al final d'aquesta lluita, ja fa temps de decidir. Diables, veniu a ajudar-me a les armes de la guerra i enceu tot el foc de l'infern i escampeu-lo sobre el terra. Ara no puc, Lucifer, em lluentor l'espasa, anima aquest castell. La força de Déu poderós il·lumina la terra i el cel i ens sortirà victoriós. El seu lloctinent més fidel. El poble de Mataró i el món sencer us suplica, vos arcàngel, que acabeu amb Lucifer. Orgullós i beneitós, rebel·la contra Déu, com enemic és del Senyor, el teu regnat serà molt breu, perquè tu ets l'àngel caigut
vaig a l'infern. Doncs enfila el meu darrere.